Estem en el Teatre Serrano de Gandia, on es celebra la presentació del passo de la Setmana Santa, de la guia processional i del cartell anunciador, un acte que any rere any guanya en solemnitat i en participació. Ser confrare és una manera de viure en cristià, de seguir a Jesucrist, de ser església, de caminar com a ciutadans d'aquest món. Amb aquestes paraules i l'Ave Maria de Cazzani, interpretat per el Quintet de Metall de l'Orquestra Sinfònica Victoria Fernández, començava l'acte de presentació de la revista oficial de la Setmana Santa, El Passio, que arriba a la seva edició número 72. Enguany amb uns protagonistes especials, els confrares. Emili Ripoll, president de la Junta Major de Germandats, un acte important el d'esta nit i un acte que any rere any guanya en solemnitat. Així és, com bé dius, no? Avui presentem la nostra imatge d'esta Setmana Santa, no? En el cartell i en la revista Passió. És un dia important perquè és pràcticament el 3 d'eixida, no? Per a la Setmana Santa del 2024. Una revista Passió que ens comentaven, enguany està molt centrada en les cofrades, en les germandats. Així és, un xicotet homenatge, no? Aquest treball que no es veu, aquest treball que normalment fan tots els cofrades durant tot l'any, en la preparació de les imatges, en la preparació de les processons, perquè després, clar, el carrer es veu tot molt bonic, però sí que n'hi ha un treball darrere que n'hi ha que reivindicar, no? I ensenyar a la gent que sàpiga que no sols és ser fora la professió, sinó tota la tasca que n'hi ha abans de preparació. Glòria, padrina de la Setmana Santa, imagina't que emocionada esta nit. Sí, estic superemocionada i a més estic desitjant ja que arribi la Setmana Santa, perquè penso que avui és el pistoletazo de salida ja per a la Setmana Santa. I tenim un cap de setmana prou completet i la veritat ja és que estic desitjant que arribi. Ara ja veus que s'apropa, no? Veus que s'arriben els actes, però ja has tingut molt de contacte amb les germandats, està sent un any molt especial. Totalment especial, i saps què passa també? Que com estic en contacte amb totes les germandats, tots els germans majors, doncs, clar, és que isc de 8 anys de germana major i en seguida madrina de la Setmana Santa, en la qual no ha canviat ningú i el contacte és fabulós. Comentaven que aquesta revista Passió és un homenatge als cofrades i que important, veritat, la tasca que fa cada cofrade en la seva germandat. Sí, la veritat és que sí, o sigui, cada germandat té les seues coses, les seues costums i jo crec que es reflexarà molt bé en esta edició de la revista Passió. Una revista que és l'insígnia de presentació de la Setmana Santa de Gandia, una revista que viatja per tota Espanya. No sols viatja, quan va per tota Espanya el primer que fan és preguntar per la revista Passió per a poder adquirir-la i a més ja sabeu que cada any se ve treballant en una qualitat major, si això és possible, perquè deixen el llistó molt alt i crec que una vegada s'ha arribat a aquest nivell d'excel·lència ja no se pot fer més que anar incrementant la qualitat. La Setmana Santa és un col·lectiu d'acció social, evidentment religiós, però també té altres vessants que han vingut treballant molt bé les darreres dècades, el treball en la cultura, el nivell d'exquisitesa i de qualitat que han alcançat els textos literaris del Passio i tota l'activitat cultural de la Setmana Santa mereix també reconeixement. De fet, la Setmana Santa està en tots els col·lectius i entitats culturals de la ciutat. El Passio és una revista molt estimada en el col·lectiu local, però també jo que he tingut ocasió de viatjar en aquestes dues últimes edicions dels congressos nacionals de germandats i cofradies de Setmana Santa, tant a Lleó com enguany que ha sigut a Granada, que pràcticament te'ls lleven de les mans. El dia en el que arriba el Passio en dos caixes, pues, pràcticament és vist i no vist. Per tant, és una revista que té predicació dins i fora de Gandia. Com comentava el coordinador del Passio, José Ignacio Moreno, també vicepresident de la Junta Major de Germandats, enguany s'ha volgut mostrar l'altra cara de la Setmana Santa, la del cor confrare. Destacava Moreno que totes les confraries cuiden la publicació. Creo que es un paseo que recoge un sentir muy profundo de toda Gandía y que mostramos una cosa muy distinta a la que a lo mejor estamos acostumbrados, porque con este número lo que vamos a ver es lo que es ser un cofrade, lo que comporta el trabajo además de un cofrade. ¿Se da voz entonces a las hermandades? Y a las personas de las hermandades. Bueno, las hermandades siempre han tenido voz en Passio porque, como sabes, siempre han tenido artículos para publicar y tal. Lo que pasa es que este año, después de una trilogía que hemos tenido muy potente, hemos querido hacer como un recopilatorio muy especial de cerrando un ciclo de lo que es ya Semana Santa pura y dura.
Pel que fa a la part artística de la revista, ha estat coordinada per quart any consecutiu per Rafa Andrés, Salva Gregori i Fermín Romaguera. Sí, en el meu cas jo m'encarregué un poc de maquetar el que és el gruix del llibre i Rafa també està formant part del meu equip, això és un luxe per a mi, i a més també s'encarrega junt en Salva de bueno, totes aquestes fotografies, dels germandats, i que en guany l'hem intentat donar un altre punt de vista molt diferent i sí. Pense que... I en guany, bueno, en el tema fotogràfic, que és el que me toca un poc més a mi junt en Salva, pues n'hi ha algunes sorpreses dins el que és cada hermandat, on desenvolupem una sèrie de projectes en cada hermandat, que és un poquet el fort d'enguany, podríem dir, no?, que seria la porta, aquesta sorpresa d'esta porta tan especial, i després aquesta dedicació que fem a cada hermandat fotogràficament parlant. És una revista ja de renom que va per tota Espanya. Sí, és una cosa que a mi... nosaltres coneguem l'impacte que té la revista en Gandia, crec que tots els cofrades en sa casa en tenen una, no? Però quan en parlem en Emili, demà estan enviant ja per tota Espanya un exemplar a diferents cofradies, a diferents arzobispats, és un llibre que viatja molt, no? I porta, crec, que el nom de Gandia darrere i en molt bon lloc. Que això és molta responsabilitat, per una altra part, clar, el saber que té tanta repercussió, i no sols repercussió, sinó que estan esperant el que el demane, però per nosaltres és un orgull, no?, quan ens diuen que estan esperant a veure un any què anem a fer, què anem a portar, entonces, clar, per a nosaltres és tot un plaer estar en aquest projecte. Destaca especialment la portada, obra del fotògraf Salva Gregori, amb una fotografia que recrea la imatge de la Mare de Déu i que dedica a totes les dones creadores d'humanitat. Bueno, pues la portada es un retrato fotográfico de una modelo en la que nos hemos inspirado para representar a la Virgen, simbolizando en ella la persona que acompaña a Jesús en la pasión y sirve de modelo para los cofrades, ¿no? Porque el cofrade es aquella persona que acompaña a Jesús, ¿no?, en el recorrido de la pasión. Entonces hicimos una sesión fotográfica intentando respetar un poco los cánones de la historia del arte, ¿no?, y buscar una representación devocional, ¿no?, de la Virgen. Toda la escena, toda la imaginaría tradicional de la Semana Santa busca que la luz ambiente exagere o favorezca, ¿no?, el sentimiento trágico de la muerte, ¿no? En lo que hemos intentado en el estudio es recrear un poco ese sentimiento lumínico, ¿no? Durant l'acte es va presentar també el cartell anunciador de la Semana Santa de Gandia, enguany obra del dissenyador de València, Javier Valiente. Siempre me ha gustado, he sido muy, muy fan de los carteles de los años 50, 60, la Semana Santa, que es estilo constructivista, que se llama, y bueno, mi idea era que se aproximara lo máximo posible a ese estilo, que es el juego de luces y sombras, y de esa forma, de una fácil, muy con formas geométricas, que al final la geometría se lleva usando desde los antiguos egipcios, pues representar esta fiesta de la mejor forma posible. Per acabar l'acte, es va fer lliurament d'un exemplar de la revista Passió a les autoritats i representants de les germandats. Un acte solemne on va destacar els emotius discursos i la música del quintet de l'Orquestra Sinfònica de Victoria Fernández. Amb aquesta impactant portada de la revista Passió d'enguany donem per finalitzar l'acte de presentació de la revista Passió, una revista que viatja per tota Espanya i que enguany dona més protagonisme als confrares.